Hola, bona tarda a tothom. Em dic Carina Puy i sóc la directora de l'Escola Municipal de Música Benet Bahils de Sant Adrià del Besòs. Us dono la benvinguda a la 14a edició de la Cantata Escolar de Sant Adrià que organitzem conjuntament amb el Centre de Recursos Pedagògics també de Sant Adrià de Besòs. Ens fa molta il·lusió presentar-vos la cantata, tot i que aquest any doncs, encara per temes de Covid hem hagut de tornar a triar el format online. Però esperem ja que pel curs vinent podem fer-la davant del públic presencialment com més ens agrada. El títol de la cantata que us presentem aquest any és molt clar, Volem el Besòs net. Però darrere d'aquesta obra hi ha una història molt bonica que us voldria explicar. Resulta que fa 30 anys justos, o sigui, el 1992, un cantautor molt vinculat a la ciutat, Pedro de la Prada, i una persona molt vinculada als temes de joventut, esplais i cultura, com és Fermín Rodríguez, van tirar endavant una sèrie de cançons, un des del punt de vista més musical i lletra i l'altre des del punt de vista de la lletra. Bé, han passat 30 anys i, evidentment, aquestes cançons que parlaven de treballar per millorar l'entorn natural, doncs s'han agafat perquè són temes absolutament actuals, s'han agafat i ha estat el mateix Fermín Rodríguez qui li ha posat una narració per donar-li tot un sentit a una sèrie de cançons d'aquestes que van fer en l'any 1992. Evidentment, amb aquests 30 anys s'han fet moltes millores pel que fa a l'entorn natural de Sant Adrià. Però també és evident que encara n'hi falten moltes altres per fer. I bé, vam pensar que el tema valia la pena, no? Com per fer memòria del que es va fer en aquell moment i per seguir treballant en aquest sentit. Jo us deixo amb els nois i noies de segon de primària de les escoles i us vull enumerar tots els centres que participen perquè ho sapigueu. A l'Institut Escola de la Mina, l'Escola Cascavell, l'Escola Túrbola, l'Escola Sant Gabriel, l'Escola Amor de Déu i l'Escola Catalunya, Pompeu Fabra i Santíssima Trinitat. Jo espero que us agradi moltíssim. Espero que gaudiu tant com nosaltres preparant-la. I tot i que sigui online, us demano, sisplau, que els hi regaleu un fort aplaudiment. Fins la propera. Al matí feia ben poc que havia arribat. Un raig de solet entrava per la finestra de l'habitació de l'Eulàlia, que dormia ben espaterrada al seu llit. Però aquest raiget brillant i calentet de sol se li va plantar a la cara i li va fer obrir un ull fent un gran badall. Que bé i que estrany, va pensar. Però el badall se li va parar de cop quan va pensar que no havia sentit el despertador. Oh, no! No és possible! I ningú ha entrat a despertar-me. Arribaré tard a l'escola, amb tot el que he de fer. I d'un salt es va posar ben dreta i amb els ulls com a plats. Oh,
Però, un moment, però si ahir va ser divendres. Això vol dir que avui és dissabte. Buf, quin descans! Per això no havia sonat el despertador. Era dia de festa. Havia dormit tan bé que ni se'n recordava que no era dia d'escola. Però és que, a més, aquell dissabte era un dia especial. Li havien promès a casa que farien una excursió al camp. Ràpidament, l'Eulàlia es va vestir i va sortir a tota velocitat cap al menjador, on ja estava preparada la primera sorpresa del dissabte. Un bon esmorzar! No hi ha res com un bon esmorzar abans de començar un dia ple de coses per fer i de diversió. A l'Eulàlia li agradaven aquests esmorzars amb els pares i el seu germà gran, l'Adrià. Però el que més li agradava era poder fer coses amb la seva família i amics. «Mare, avui què farem?», va preguntar amb la boca encara plena d'una bona mossegada de rosquilles. «Ui, no sé, no hem pensat encara res», va dir la mare. «Podem anar a passejar al centre comercial?», va dir el pare des de la cuina mentre netejava ja alguns plats a l'esmorzar. «Al centre comercial?», van protestar alhora l'Eulàlia i l'Adrià. «Quin rotllo!» «No, no, de cap manera», va avançar l'Adrià. «Jo ja estic tip de tota la setmana a la ciutat. Vinga soroll, vinga cotxes i vinga fum. Avui toca respirar». «Sí, sí, avui toca respirar», va cridar l'Eulàlia, aixecant-se de la cadira i estirant els braços cap al sostre. Yeah.
es van posar a riure de bona gana. Ja prou sabien què dirien els seus fills a la proposta. Molt bé, va dir la mare, doncs ara ve la proposta de veritat. Que aquesta era per provocar, ha, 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 ha. Ala, que fort, va cridar lleujada l'Eulàlia. I quina és la bona? Doncs ens anem d'excursió al corredor, amb un grup ecologista que neteja boscos, va dir el pare entrant al menjador mentre s'aixugava les mans amb el drap de cuina. Com que hi ha força gent que embruta els boscos, anirem a col·laborar en mantenir-lo net i així veurem què n'és d'important que totes mantinguem nets els nostres boscos, va continuar la mare. L'Adrià i l'Eulàlia van fer una cara rara al començament, però van fer un bot de la cadira i van desaparèixer. En uns minuts, tots dos ja estaven al menjador un altre cop amb la motxilla, la gorra i una gran bossa de paper. Apa, doncs, va dir l'Eulàlia, a netejar el bosc. Del corredor era un lloc preciós ple d'arbres i plantes i amb un petit rierol. I seria encara més maco si no fos perquè de tant en tant apareixia entre les plantes alguna llauna, alguna bossa de plàstic o alguna borilla de cigarreta. Quin fàstic, deia l'Adrià, cada vegada que es trobava amb la brutícia. Però per què les persones embrutem el bosc? Va exclamar l'Eulàlia. Un dels amics que els acompanyaven es va apropar en sentir-la i li va dir mentre s'ajupia per agafar una llauna d'olives buida. Perquè moltes persones són ben gandules i inconscients. El que s'ha de fer és emportar-te tot un altre cop a la motxilla i llançar-lo després als contenidors que toca. Si no ho fem així, ben aviat no podrem gaudir dels boscos ni de la platja. I, d'un cop,
va ficar la llauna a la bossa de paper amb un posat d'estar enfadat. Quan es van adonar, ja feia ben bé un parell d'hores que caminàvem. Ben aviat sortirem a un camí que ens baixarà cap al riu Besòs, va dir el pare de l'Eulàlia i l'Adrià. Però ara pararem aquest clar del bosc per dinar i per reposar. I es van seure a sota d'una alzina ben grossa que feia una gran ombra. El cel era ben clar i els ocells cantaven contents com donant les gràcies per la feina feta. Veure el bosc ben net i verd era un gran goig, sens dubte. Quina bona estona van passar dinant i fent jocs tots plegats allà al bosc. Però la passejada continuava. I tal com els va explicar el pare, van anar a parar a la llera del riu Besòs, per la qual van començar a caminar riu avall. Que maco que és aquest espai per passejar. No sembla que estem a la ciutat, va dir l'Eulàlia. La mare, en escoltar-la, li va explicar. Doncs no sempre ha estat així. Fa molts anys per aquest riu no es podia passejar. Tot era ben brut i ben ple de... merda. Quan el pare i jo érem com vosaltres i anàvem a l'esplai, vam fer amb molts altres nens una cantata demanant que el riu estigués net. Era, recordo, el mateix any de les Olimpíades de Barcelona. És veritat, va continuar el pare, mentre l'Eulàlia i l'Adrià els miraven amb cara de no creure que havien sigut petits alguna vegada. Vam gravar un disc amb cançons ben boniques i una d'elles era un clam. Volem el Besòs net.
viva veu van cantar la cançó i a poc es va afegir algú dels amics que també havia participat en aquesta bonica activitat. Ala, doncs va passar! Ara tenim un besòs molt més net i que el podem gaudir, exclamà l'Eulàlia. Sí, i amb animals que han tornat a venir. Molts ocells, algun flamenc i fins i tot una llúdriga que jo he vist amb l'escola que ens va portar un dia allà on desemboca el riu, va dir l'Adrià tot excitat. Doncs tinc una gran idea. Veniu, veniu totes i tots. L'Eulàlia va començar a replegar tot el grup que els acompanyava amb la intenció clara de fer-se escoltar. Com que vau fer una cançó demanant un besòs net i ho heu aconseguit, doncs hem de tornar a fer servir el poder i la màgia de la música. Tots miraven estranyats i intrigats a l'Eulàlia. Que sí, va continuar. Farem una cançó demanant un món net i així, entre totes i tots, tindrem una natura neta i arreglarem el clima. Vinga, som-hi! No podem perdre el temps, ho hem de fer ja! I sí, va sortir una cançó ben maca que va recordar com aquells infants de fa 30 anys van cridar per un riu net i amb la que ara tots plegats cridarem per un món net. I recordeu que si s'ha de treballar, aquí estem nosaltres, comencem a netejar. Però hem de treballar plegats i per això ho cantarem plegats.